Sí, de fet, el que vull fer és una felicitació sincera a l'equip de govern, en especial al regidor Pujades, i després també una pregunta. La meva felicitació va en el sentit que el nostre grup està satisfet, i crec que s'ha de dir, i s'ha de dir públicament, que s'hagin incorporat les darreres setmanes les clàusules lingüístiques en els plecs administratius. Estem parlant de contractacions de serveis, en contractacions de subministraments i en contractacions d'obres. És un tema que defensa el català en aquests àmbits i unes clàusules en què el nostre grup, Granollers Primàries, ha insistit reiteradament en que existissin en l'administració municipal i que creiem que són molt necessàries per protegir la nostra llengua, per potenciar-la, per usar-la i respectar els drets lingüístics que tenim com a ciutadans, tots com a ciutadans catalans. És de justícia felicitar-nos tots plegats per tenir-ho i ara només ens cal vetllar perquè aquestes clàusules es compleixin. Estem satisfets. Llavors, sí que la pregunta la vull fer del tema lingüístic i en referència als fets ocorreguts aquest estiu en l'atenció sanitària a la nostra ciutat, on presumptament es varen menystenir els drets lingüístics d'un usuari. Nosaltres vam registrar una instància el 21 d'agost on es demanava a la senyora alcaldessa com a alcalde i com a presidenta de la Fundació Hospital de Granollers, del patronat, que convoqués una reunió per aclarir els fets. Nosaltres hi havíem presentat el 28 de juny del 2022 una moció en referència a la defensa de l'ús de la llengua catalana en l'àmbit de la salut i demanàvem saber i tenir clares quines polítiques en aquesta moció i protocols s'apliquen amb la seguretat que es complissin per a tots els treballadors i treballadores, poguessin exercir i fer servir la llengua catalana i, si cal, ajudar a que l'aprenguin i per preservar els drets lingüístics dels usuaris. Després de 2 mesos, nosaltres no hem tingut una resposta oficial d'aquesta instància que vam registrar. Sé que sí que s'ha de dir que per vies que afecten personalment a la meva activitat laboral, sabem que la institució crea una comissió lingüística per intentar esmenar aquests fets i que té previst reunir-se, encara no ho ha fet, durant el mes de novembre. Hauran passat 4 mesos dels fets, però és un primer pas que valorem positivament. Però la nostra pregunta concreta d'ara, la que em dirigeixo, és per què una instància que està feta fa més de 10 setmanes encara no tenim resposta oficial? Jo recordo que en un plenari d'aquí es va preguntar quants dies passaven de la resposta a una instància que haguéssim registrat correctament i se'ns va dir que era qüestió de dies, però fa 10 setmanes i aquesta és la pregunta que jo li dirigeixo a vostè. Moltes gràcies. Doncs buscarem la instància i faré la pregunta en els serveis corresponents, però em sembla que la resposta la té i en aquest cas la institució, que és l'hospital, és qui li ha de donar la resposta i, com vostè ha explicat, té aquesta informació com a persona que treballa allà. Perfecte. Més preguntes? Endavant, senyor Joan Ricard. Moltes gràcies, alcaldessa. Bé, la senyora Ribell els ha felicitat i a mi em toca el bastó. La pastanaga i ja toca el bastó. No passa res. No és greu, no pateixin. I va en la línia del que comentava la regidora Ribell. El 25 de març del 2025 es va aprovar pràcticament, excepte amb els vots contraris de PP i Vox, una moció d'adhesió a l'Associació d'Amics de la Bressola. Estem parlant de, si no m'equivoco, uns 7 mesos o 8 mesos, i aquest dematí ens han dit que encara no s'ha fet l'ingrés, tot i que és possible que s'hagi fet un primer contacte, el que passa que, clar, han passat 7 mesos des que es va aprovar la moció i creiem que això no és un temps prudencial. No volem que passi, o no voldríem que passés, el mateix que va passar amb la moció sobre les Viles Florides que van presentar també els companys del Partit Popular. Per tant, no, que s'ha fet, si el cas es va fer, però es va fer tard. El que estem dient és que com és que triguem 7 mesos a contactar amb aquesta associació quan ens hem compromès en un plenari a fer l'aportació. Aquesta és la meva pregunta. Moltes gràcies. Si no recordo malament, em recordaven, es va incorporar en un ple passat en el romanent i, per tant,
El regidor d'Hisenda s'ho apunta, però està en tràmit, els tràmits que correspon a qualsevol administració pública, i em confirmen que efectivament està en tràmit. Granollers Primàries.